Els xics de Granollers, els castellers de Cornellà i els castellers de Sabadell es concentraven diumenge per la Diada Castellera que anualment se celebra a Cardedeu. Els xics de Granollers, formats també per un gran nombre de cardedeuencs i cardedeuenques, actuaven com a anfitrions i arribaven a la plaça amb l'objectiu d'estrenar el seu primer 5 de 7. La Diada Castellera, però, va quedar marcada per l'intent del primer 4 de 8 dels castellers de Sabadell, que va fer llenya quan carregaven els dosos. Els serveis sanitaris van haver d'atendre diverses persones ferides amb traus i contusions. Sí, um, bueno, hem començat l'actuació com es comencen les actuacions castelleres, hem tingut la mala sort que Sabadell portava el seu primer quart de vuit i no se n'han sortit, ha caigut el castell, llavors, no per res greu, sinó per diversos cops a, a molta gent, les ambulàncies ens han hagut de marxar de plaça, ja portàvem molt temps esperant, i ens semblava una falta de respecte tant com pels propis castellers i castelleres i sobretot per la gent de Cardedeu, que sempre ens veu un en primer plaça, tenim actuació més estona parada, i hem decidit suspendre l'actuació. Per nosaltres en, bueno, ens sap molt de greu, al, al final veníem amb reptes com a colla de fer passeig més en aquesta vínia ascendent que portem al llarg de la temporada i a més a més ens sap supergreu perquè Cardedeu és una plaça que, que estimem moltíssim, que sempre respon molt la gent d'aquí i que ens agrada molt venir a fer castells aquí. Llavors marxar amb aquestes sensacions ens, ens sap supergreu sobretot per la gent del, del poble. Les ambulàncies que s'havien desplaçat fins a la plaça van traslladar a l'hospital diverses persones amb cops per tal de poder fer una revisió més a fons de les contusions. Tot i així, no hi va haver cap ferit greu i els xics de Granollers hauran de revisar els assajos d'aquesta setmana per revalorar la possibilitat d'estrenar el seu 4 de 8 la propera setmana a Girona.